Bé, doncs som aquí amb en Joan Carles Mediavilla, dels amics Dormipresa aquí a Molins de Rei. Explica'ns una miqueta quina valoració feu d'aquesta fira industrial de la Fira de la Candelera. Molt bé, doncs per nosaltres és el primer any que venim i realment ens ha sorprès la quantitat de volum de visitants que hi ha. I en principi, doncs favorable, estem fent contactes, tenim un producte nou que presentar i és dins de l'àmbit d'actuació nostra. Per tant, si ens interessa, estem contents i de moment molt favorable. L'Ajuntament presentava un estudi econòmic divendres que deia que per cada euro invertit a la Fira de la Candelera retornaven 38, més o menys. Val la pena realment la Fira? És una cosa que des del primer moment que vosaltres heu vingut com a primer any, retorna la inversió? T'ho faré la valoració després de la Fira, però escolta, si per cada euro que posem retornen 38, tornarem l'any que ve, això està clar. Bé, i al ser la primera vegada que veniu a la Fira, què és el que més us ha agradat o allò, aquell aspecte que potser milloraríeu? Bueno, a veure, com no podem canviar el tema climatològic, això està clar, perquè fa fred normalment, encara que altres anys ha nevat i tot, doncs anem a dir, a veure, de moment molt favorable, no puc dir-te res que hagin trobat que no ens encaixi, sinó tot el contrari, molt bé, molt favorable a tot. Molt bé, doncs moltes gràcies. Doncs bé, aquest any doncs el dissabte, com sabeu, va ser una mica més dolent per el problema de la pluja, en quant el diumenge un dia magnífic. I aleshores, l'1 de sempre de cada any, molta gent passant doncs, a veure els vehicles, intentant fer contactes perquè després es produeixin vendes més endavant. Otto Diesel, que sempre és una empresa de Molins de Rei, que la veiem cada any a la fira des de fa molt de temps, què és el que us significa més atractiu d'aquesta mostra? En realitat, el que a nosaltres ens és més atractiu és que el producte que podem exhibir doncs, dintre de la fira, doncs és, difícilment et vindria tanta gent a veure-la a l'exposició del polígon on estem nosaltres. I per tant, només el que et vegi tanta gent ja és rentable. I teniu algun producte que esteu presentant en aquesta fira, algun cotxe nou? Sí, en aquest cas doncs, hi ha el Qashqai nou, que l'acabem de presentar i està pendent d'arribar al mercat, i també en aquest cas un camió, el camió que veieu allà al fons, que també és un producte que començarà a servir-se primer a mitjans del mes de febrer per tot Espanya. D'acord, Joan, doncs moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. De res, moltes gràcies. Bueno, més fluixeta que l'any passat. A nivell de gent igual, però es nota que estem en crisi. És a dir, l'ambient és el mateix, però la gent consumeix menys. Bastant menys, sí. I potser, no sé, és que l'any passat era la novetat, tot això del moviment independentista. No, perquè ja he estat parlant amb altra gent que ven altres productes que no tenen res a veure amb això i estan igual, vull dir, hem fet un baixón. Bé, nosaltres com a immobiliària estem de presència perquè abans la nostra presència a la fira era quan presentàvem un projecte. Ara, per desgràcia, no podem presentar un bloc de pisos perquè no se'n fan, però sí com a presència doncs, funciona i estem molt contents perquè la participació i de la gent és molta. A nivell d'ambient, l'ha vist millor, pitjor que altres anys? Una miqueta a un nivell similar? Similar, idèntic. Jo porto moltíssims anys i haig de dir que aquesta fira és igual de gent que fa doncs, 10 anys enrere. I per Guinot Prunera, què significa la Fira de la Candelera? Perquè us heu hagut d'adaptar en el significat que al no poder presentar projectes, no? Una miqueta? Presentem el producte, presentem que nosaltres fa 2 mesos hem obert una oficina a Girona i per tant per nosaltres és imatge i presentació perquè sempre estem al mateix lloc. I voldríem, doncs, en definitiva, nosaltres el que fem és presència, perquè, clar, el nostre producte, penseu que som gestoria, som administració de finques, comunitats, etc. Per tant, portem molta gamma de coses. O sigui, no podem presentar un projecte de venda de pisos, però podem presentar infinitat de més coses. D'acord, Marcel, doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres.